Hola, molt bon dia a tothom. En aquesta sessió plenària d'aquesta escola d'estiu, després dels tallers que hem fet abans, en aquesta taula rodona sobre els resultats del 26 de juny, de les darreres eleccions generals i la perspectiva política que ens han deixat. Abans només un petit comentari. Malauradament aquests dies, fa 2 dies que ens anem a dormir a la nit amb ensurts. L'atemptat a Niça, que ahir la Dolors Comas en feia referència, i la preocupació, no només la condemna, evidentment, sinó també la preocupació que ens ha deixat, i aquesta nit també el cop d'estat, l'intent de cop d'estat a Turquia, que evidentment cal condemnar i també expressar la preocupació per la deriva autoritària que en pugui resultar, però en qualsevol cas sembla que són temps d'una certa incertesa i de moments difícils també en l'àmbit internacional. Bé, ara ja anem a la taula. Us presento als amics i amigues que ens acompanyen i als quals vull agrair que vulguin compartir aquest magnífic dissabte de juliol amb nosaltres. Estem morenos, la Marta i jo, i és pels mítings, no és per les vacances, és moreno meeting el que tenim. A la Marta, evidentment, ja la coneixeu, la coordinadora nacional d'iniciativa i diputada de Catalunya Sí que es pot al Parlament de Catalunya. Al seu costat tenim a la Gemma Ubasar, que és doctora en ciència política, ha estat responsable de la Secretaria de Plurinacionalitat de Podemos i secretària general de Podem aquí a Catalunya, professora de l'Autònoma i també de l'Autònoma de Madrid, i actualment està a la Universitat de Girona, i sobretot companya i amiga nostra de fatigues confluents. Per tant, també li agraïm molt que estigui aquí amb nosaltres. Al seu costat, l'Andrés Gil, que és redactor en cap de política del Diario i col·laborador del programa de la Ventana Madrid de la cadena SER, periodista. Andrés, moltes gràcies per estar aquí. I també al José Fernández Albertos, doctor en Ciències Polítiques per la Universitat de Harvard, investigador de l'Institut de Polítiques i Bienes Públicos del CSIC, i també crec que col·labora amb diversos mitjans, o ha col·laborat amb diversos mitjans de comunicació, com el Diario em diu ara. A tots ells, moltes gràcies per estar aquí. Començarà, doncs, seguirem primer amb la Marta Ribas. Marta. Molt bé, doncs jo la veritat és que sobretot espero que ens il·lustraran molt la resta de companys amb qui comparteixo la taula. Jo sobretot el que us traslladaré és una mica la visió des d'Iniciativa per Catalunya Verds del que ha passat aquest 26 de juny i del que són les conseqüències també d'aquest 26 de juny, del per què ha passat certes coses el 26 de juny, de què creiem que ha passat i de què passa a partir d'ara, o de quin creiem que és el paper que ens toca fer a partir d'ara. Crec que tampoc cal que aquí dintre ens posem a fer cofoismes i per tant podem ser clars. Una, les dades, hem guanyat a Catalunya en Comú Podem, això simplement és una realitat de dades, però els resultats no són uns bons resultats per la població catalana. I això també ens ho podem dir. No són uns bons resultats per la població espanyola, no són uns bons resultats tampoc fins i tot per Europa i per la Unió Europea, el que hem tingut en aquestes eleccions del 26 de juny. Per tant, ens cal ser seriosos i rigoroses en com analitzem què ha passat, per què ha passat sobretot i què podem fer a partir d'ara. Una de les anàlisis a fer és què ha passat a l'Estat, què ha passat amb Unidos Podemos, amb les grans expectatives que generava Unidos Podemos i que evidentment no han existit, s'han frustrat com a altíssimes expectatives de canvi. Per què? Doncs segurament per múltiples raons i per tant una de les primeres mantres que ens hem de posar tots plegats al davant a l'hora de fer aquesta anàlisi és que no podem fer simplismes per responsabilitat i que si hi ha motius segurament són diversos i entre ells molt probablement hi ha alguns d'aquests que nosaltres considerem que han estat importants. Un, que no és el mateix la canalització de la indignació que el realment canalitzar allò que pugui ser el canvi.
el que siguis creïble com a canvi veritable, el que siguis creïble com a govern alternatiu. Aquesta és probablement una de les causes de diferències entre 20 de desembre i 26 de juny. La gent el 20 de desembre es va mobilitzar amb una campanya més èpica, tant Podemos com Izquierda Unida van poder mobilitzar potser més vot en aquest sentit, i era encara una mobilització de vot d'indignació. I potser aquest 26 de juny, tot i que és tan poc temps el que ha passat entre una cosa i l'altra, la gent ja estava buscant una credibilitat de govern de canvi, de govern alternatiu. Aquí hi ha factors interns d'Unidos Podemos de per què no es genera aquesta credibilitat i, evidentment, un factor extern. És difícil que siguis creïble defensant que el govern alternatiu sorgeix o sorgirà a partir d'una suma amb el PSOE quan el PSOE es passa tota la campanya negant la possibilitat d'un govern amb Unidos Podemos. Per tant, aquesta credibilitat d'alternativa i aquesta canalització d'un vot que potser ja no era només d'indignació sinó de recerca de solucions no ha estat arrossegada, no ha estat capacitada per part d'Unidos Podemos. Un altre dels elements que ha passat, doncs hi ha hagut vot de la por. El discurs de la por ha mobilitzat un sector de vot i potser havíem menys tingut la capacitat que encara té i molta el Partit Popular a Espanya de canalitzar aquest vot i potser fins i tot hi hem ajudat amb certes condicions a l'efecte vot de la por. Aquella suma més que necessària i que nosaltres defensem i defensarem aferrissadament de Podemos amb Izquierda Unida per a aquestes eleccions, potser també ha tingut una passant negativa que s'ha caracteritzat, s'ha explicat cap a fora d'una forma que ha facilitat quedar arraconats més cap a l'esquerra, quedar més arraconats són els que fan por i per tant alimentar en la part del centre-dreta aquest vot de la por que ha fet que molt vot de Ciudadanos se'n vagi cap al Partit Popular o fins i tot de l'abstenció cap al Partit Popular. I un altre element que crec que també és important deixar damunt la taula, per tant n'analitzo només tres en la qüestió espanyola i d'Unidos Podemos, que no són tan diferents de la Unió Europea i dels altres països de la Unió Europea. I és el que ha anat passant en les eleccions diverses i també referèndums al Brexit ben recent als altres països de la Unió Europea, que hi ha hagut un replegament conservador. A molts d'aquests països en aquests últims anys això ha acabat sent una resposta xenòfoba o euroescèptica. Aquí hem evitat aquesta resposta xenòfoba, però sí ha estat un replegament conservador i aquest replegament conservador l'ha capitalitzat absolutament el Partit Popular. A Catalunya, doncs a Catalunya, repeteixo perquè a vegades no ens ho acabem de creure i també perquè altres intenten que no se socialitzi, això sí, hem guanyat. A Catalunya hem guanyat la proposta d'alternativa de canvi que érem en Comú Podem, hem repetit representació i això que hi ha hagut errors en la campanya, o hi ha hagut mancances en aquesta campanya. Partíem ja guanyadors, no com en el cas del 20 de desembre, i en canvi no hem marcat la campanya. No l'hem marcat nosaltres, aquesta campanya, el 26 de juny, quan érem la força guanyadora i quan érem la força que més partia com a expectatives guanyadores també. Alguna cosa hem fet malament en proposta discursiva o en proposta de relat i en propostes en si en la campanya perquè no l'haguem estat marcant nosaltres o no hem estat llegint prou bé el que estava passant en paral·lel amb la campanya i adaptant-nos a ella. També és cert que tampoc hem pogut o no hem sabut aprofitar la campanya per desmuntar els relats d'altres. Ho hem fet molt bé en seguir marcant que l'objectiu era fer fora el PP, però no hem desmuntat els relats dels altres que ens venien per darrere, com Esquerra Republicana, que seguia amb un relat que nosaltres sabem que cal anar desmuntant perquè és irreal de resposta a les necessitats i les circumstàncies de la ciutadania de Catalunya i no hem anat a atacar-lo i a desmuntar-lo com caldria potser. Tot i això,
hem perdut una quantitat de vot, 80.000 vots, que és un 0,2%, però tot i això hem aguantat fantàsticament, hem guanyat, hem mantingut la representació, però a més hem tingut uns resultats destacables, especialment allà on pensàvem que podria tenir més efecte, o tots pensaríem que podria tenir més efecte el que us acabo de dir, no marcar la campanya catalana i no atacar el discurs d'esquerra. Hem tingut uns resultats destacables, especialment a la Catalunya interior. I per tant, si algun efecte pots llegir de les dades generals, i ens cal anar encara a més detall, és que allà on hem perdut més vot a Catalunya ha estat en barris populars, urbans i especialment metropolitans, en quantitats. Per tant, en zones on més probablement s'actua electoralment molt més similar a altres barris urbans, metropolitans i populars de la resta d'Espanya, on hi ha més similitud en actitud a l'hora de votar en unes eleccions amb el que pot haver passat i han estat les causes del que ha passat amb la pèrdua de 1.200.000 vots d'Unidos Podemos a la resta d'Espanya. Bé, com que se'm va acabant el temps, vaig a tercera fase, anàlisi. I ara què? I ara què? Doncs, miri, us vinc a més en plan provocar. Anem a desmuntar relats d'altres. Espanya és irreformable. Aquest és un dels i ara què que ha sorgit després del 26 de juny a Catalunya. No. Neguem-nos-hi, neguem la major. Especialment des de Catalunya, on tenim un doble bloqueig. Un bloqueig d'un full de ruta de govern que ja estava anul·lat abans del 26 de juny, força abans, i un bloqueig, a més, que just abans del 26 de juny es va demostrar d'un govern que ni tan sols té majoria parlamentària. Per tant, des d'aquesta Catalunya doblement bloquejada, ens hem de dedicar a dir que Espanya és irreformable? Quina és aquesta credibilitat dels canvis polítics o del discurs polític des de Catalunya per plantejar això? És cert que el 26 de juny dona oxigen a un discurs, a un relat de desconnexió unilateral. És cert. No ens enganyem, no ens autoenganyem tampoc en què dona aquest aire i s'ha aprofitat, com no faltaria menys. Però nosaltres hem de ser prou analítics i crítics com per veure que això només és a curt termini, que a mig termini, i no gaire llunyà, el bloqueig continua igual. I per tant, només se supera aquest bloqueig amb noves majories, amb propostes de sumes àmplies, no pas amb discursos de trencaments. Una altra de les afirmacions que han sortit post-26J, el referèndum ja s'ha acabat, està clar que és impossible. Bé, amb la mateixa lògica que us estava dient en el punt anterior. Si la via unilateral o qualsevol via unilateral ja era impossible abans del 26J, post-26J ho és, si de cas, més. Per tant, no dos negacions fan una afirmació, no. En aquest cas no és real que el 26J, perquè fa més difícil el referèndum pactat, fa més viable una via unilateral. I per tant, ens ho fa tot més difícil, però continua sent molt més viable i possible un referèndum pactat per l'element de confrontació amb el tema nacional a Catalunya-Espanya, que no pas qualsevol de les vies unilaterals. Una altra de les afirmacions que ha sortit post-26J i que jo crec que han de seguir negant: només pot governar el PP amb aquests resultats. No és cert. Matemàticament continua sent viable alternatives al Partit Popular. Políticament el PSOE continua bloquejant la possibilitat, mentre no digui el contrari, que hi hagi aquesta alternativa real a un govern del Partit Popular. Però no són els resultats de les eleccions el que fa inviable qualsevol alternativa al Partit Popular. És l'actitud de lectura només per als seus interessos interns dins del PSOE el que està fent inviable que hi hagi una alternativa possible. També, com us deia abans, tampoc ens pugem al núvol, toquem de peus a terra. És cert que el més probable que acabi passant és que passem a l'oposició, és que estiguem a l'oposició, a una oposició en què tindrem 71 diputats
i diputades de les confluències d'Unidos Podemos i en els quals hi sumem amb una força important en comú. Tampoc és cert que no hi haurà res a fer. Si això és així, i si hi ha un govern del Partit Popular i nosaltres estem a l'oposició, o de qui sigui el govern, serà un govern sense majoria absoluta. Serà un congrés amb molt més joc del que hem tingut aquests últims 4 anys. Serem el tercer grup en nombre de diputats i diputades, a la suma de tots aquests 71 diputats i diputades de les confluències al Congrés. I per tant hi ha molt joc i molta política útil per la ciutadania a fer, si es treballa bé. Amb aliances amb aquells amb qui ens puguem aliar per aquests temes, posant l'agenda social al damunt de la taula, pujant l'agenda social, evidentment, en les decisions del Congrés de forma habitual. I per tant, hi ha utilitat possible, hi ha feina a fer, però és feina diferent a la que s'ha estat fent fins ara. I això ens requereix, i ara passo ja a missatge més intern, ens requereix més organicitat, més espais de debat polític conjunts i comuns amb la resta de les confluències d'Espanya, més treball del que és la política del dia a dia i no pas de les campanyes rere campanya. Per tant, ens hem de readaptar com a organitzacions polítiques a aquestes circumstàncies. A Iniciativa per Catalunya Verds ens costa menys això, perquè portem més experiència al darrere en aquest sentit, però altres forces polítiques, evidentment, els hem d'ajudar a poder readaptar a aquests tempos i les formes de treballar. I acabo. Ho repeteixo, conclusió, hem guanyat, hem tornat a guanyar Catalunya, però els resultats d'aquestes eleccions no són bons per la població, ni de Catalunya, ni d'Espanya, ni per les expectatives de la Unió Europea, no són tan bons com hauríem volgut, però us torno a demanar, toquem de peus a terra, mai ha estat fàcil cap transformació. Mai, en cap tema, ni ràpid. Per què aquesta vegada hauria d'haver estat ràpid, fàcil i suau? Qualsevol transformació comporta processos i entrebancs i, per tant, en aquests processos a vegades hi ha algunes petites frenades en les quals ens hem d'anar readaptant a aquelles expectatives que ens hem anat generant. Però, fa un moment en el taller de Noves Vies per l'Economia, el Xavi ens recordava Gramsci, el vell es mor, el nou triga a aparèixer i mentrestant en aquest clarobscur sorgeixen els monstres i ens deia, bé, però en aquest mentrestant, i ell mateix ho feia en aquest sentit, ens deia en aquest mentrestant, escolteu, posem també una mica de perspectiva i d'allunyem-nos en el focus. El 2011, quan el Partit Popular guanyava en majoria absoluta, qui s'hauria imaginat que el 2015 hauríem guanyat una força com En Comú Podem a Catalunya, tindríem 71 diputats al Congrés dels Diputats, i s'hauria imaginat que aquest mentrestant podria ser tan ràpid que no ens podíem imaginar el 2011, que podria ser tan fructífer com per tenir 71 diputats i ser la tercera força al Congrés dels Diputats. Ara podem estar veient unes perspectives una mica grises perquè ens fèiem unes expectatives més positives, però en realitat tirem un pèl enrere i veurem que encara estem en el mentrestant i que en el mentrestant hem guanyat molt més terreny del que ens podíem imaginar segurament només uns quants anyets enrere. Posem perspectiva, per tant, una mica més de mig terminis i, com anem dient la gent d'Iniciativa aquestes darreres setmanes, segurament ha acabat el temps, o ara ja no és temps dels sprints ràpids, passem ara a fer curses de fons, adaptem-nos per a fer aquesta cursa de fons i continuem sense perdre el nord en intentar arribar a aquest canvi en el qual estem molt més ben posicionades i posicionats per anar-hi arribant, però segurament els tempos seran diferents del que hauríem esperat. Molt bé, gràcies, Marta. Andrés. Hola, buenas tardes, muchas gracias por la invitación, gracias por estar aquí, compartir esta reflexión con vosotros y bueno, compañeros y amigos algunos incluso. Ahora cuando ya Marta hablar de la legislatura que nos
que vamos a tener, ¿no? Ella decía, bueno, es un momento que puede tener más juego el Parlamento. Me acordaba, veo aquí a la concejal Laia Ortiz, que cuando estaba en Madrid hablábamos a veces de qué sentido tenía ser diputado de la oposición con un gobierno con mayoría absoluta. Y decía, bueno, pero hay que seguir, hay que seguir, hay que seguir. Bueno, ahora eso ya no va a pasar si hay gobierno, que todavía falta, ¿no? Estamos dando por hecho que va a haber un gobierno, pero bueno, nosotros somos escépticos y hasta que no lo veamos no nos lo vamos a creer. Evidentemente el Partido Popular es el partido que ha ganado las elecciones, sacó más escaños que las anteriores, el segundo está más lejos que el primero, el tercero se ha estancado, ha perdido 1 millón de votos, pero bueno, no suma y de momento vamos a ver si los vaivenes de Ciudadanos, que unos días dice que no hay que salvar al soldado Sánchez y luego pactan un gobierno con él, otros días dicen que con Rajoy no y ahora es una abstención, todavía esto puede evolucionar. De todas formas, como sé que nos preocupa mucho a los que aquí estamos porque Unidos Podemos y las confluencias no han sacado el resultado que anunciaron las encuestas, yo he pedido a los compañeros del vídeo que nos pongan 3 minutos de la Tuerca News en el que Facu explica el porqué no del sorpaso. Pero en serio, pero ¿cómo es posible? Si estuvimos con él el viernes y estaba fresquísimo, estaba como una rosa, de verdad. No se puede hacer nada ya. Siento mucho su pérdida. Muchas gracias, de verdad. Gracias. Acompáñame. Gracias. De verdad es que no lo entiendo. Estábamos con Anguita, con las encuestas, muy arriba y ahora mira, No, esto pasa de repente y... Hola. Ya está. Muchas gracias, de verdad. Gracias. Bueno, a ver, también te digo una cosa. De repente, tampoco se puede decir que sea, porque déjame que te diga que te has tirado toda la campaña con la clase obrera en la boca cuando quedamos en que iba a ser la gente y la ciudadanía, ¿eh? Que es humillante, eso es lo que eres tú. Bueno, escúchame. Muchas gracias. Gracias. Escúchame una cosa, la campaña patriótica y el rollito de la patria, pues a lo mejor no ha funcionado tan bien como pensabas, ¿no? Pero, A ver, escúchame lo que te digo. La patria era una movida hegemónica y transversal, que era lo que hacía falta. ¿Sabes quién no era ni hegemónico ni transversal? Llamazares. Ah. Es un rancio de mierda, es lo que es. Llamazares, es un rancio asqueroso. ya tardábamos. Muchas gracias, de verdad, Gracias. Mira, Gaspar será muchas cosas, pero lo que no es, desde luego, es de la OTAN, como el GEMAZ, que ni por Almería sale. Fíjate, ¿no? A lo mejor habría que... Escúchame, lo que te digo, el GEMAT será muchas cosas, pero lo que no ha hecho ni una vez es pasear las putas banderas rojas en cada meeting, como tú y tus colegas. Eso no ayuda, coño, es que eso no ayuda. Ya, claro. A lo mejor lo que no ayuda es... Muchas gracias, Gracias. A lo mejor lo que no ayuda del todo es tirarle los trastos al PSOE como un borracho en una discoteca a las 4 de la mañana, ¿no? Claro. Digo... Escúchame, con el PSOE había que entenderse sí o sí. Lo que no había que hacer era ladrar en cada acto lo comunista que eres, ¿vale? Porque ya sabemos todos que eres muy comunista, no hace falta que lo dijeras continuamente. Claro, sí. Qué fácil. Muchas gracias, de verdad. Gracias. No, si ahora es más coherente declararse socialdemócrata después de haberte entregado a los brazos de Hugo Chávez, ¿no? Eso mucho más creíble, ¿verdad, Pablo? ¿En serio? ¿En Sí. serio? ¿Ese es? No. ¿Ese es tu argumento? Espera, un segundo, espérate. Sánchez. ¿Pedro Sánchez? No. ¿Eso es música de fiesta? ¿Qué? ¿Cómo? Acaba de decirme paso por paso el que tengo en mis globazos. ¿Ha dicho eso, Pedro? Escúchame, ¿estás de fiesta? ¿Qué mierda celebras, payaso de los cojones? Es el peor resultado de tu historia y de tu partido de mierda. Escúchame, se va a estar conmigo. Pablo. ¿Qué? No merece la pena. No, espérate. Es verdad, tienes razón. Estoy por encima de esta mierda, muy por encima de esta mierda, en serio. Oye, una pregunta. ¿Dónde está Íñigo? Bueno, yo creo que es muy bueno. La verdad es que es broma, pero va en serio, ¿eh? Es muy serio lo que dicen, ¿no? Se habla de cosas que sobrevuelan todas las conversaciones, ¿no? La campaña fue o no fue la mejor posible, Marta lo mencionaba también, que en el 20D fueron épicas tanto la de
la de Podemos como la de Izquierda Unida. Izquierda Unida buscaba mantenerse viva y Podemos la remontada. En esta se ha jugado el desempate, pero de una manera fría, ¿no? O sea, pero ¿qué ocurre? Que al final los análisis de Podemos, que Gemma lo conocerá mejor, las conclusiones son: la campaña ha sido la correcta, porque las encuestas nos decían una cosa y nosotros, bueno, estábamos jugando con el marcador tapado. Luego, una vez que lo ves, dices, vaya, íbamos perdiendo, no lo parecía, con lo cual la dirección de campaña queda libre de toda culpa. Por otro lado, se dice, hay que analizarlo desde el 20 de diciembre. Esto es interesante. Yo creo, desde mi punto de vista, el 26 de junio realmente empieza el 21 de diciembre. A partir del 21 de diciembre, todo lo que se va haciendo en los seis meses de legislatura fallida tiene repercusión, para bien y para mal. Luego también es interesante, otra cosa que dice Carolina Vescansa, que es para abril, mayo, ellos ya calculaban haber perdido unos 800.000 votos. Esto quiere decir que la gestión de esos meses de negociaciones, Podemos calculaban ya que se estaban dejando votos por el camino. Luego se puede tener en cuenta que probablemente a la hora que fue un elemento a tener en cuenta para la confluencia. El hecho de que ellos vieran que el desgaste que estaban teniendo, además del asunto interno de que Sergio Pascual pues al final fuera destituido, pues probablemente fue otra cosa en los equilibrios internos de Podemos que facilitaron el acuerdo con Izquierda Unida. Pero claro, son 1.100.000 votos. Hay unos cálculos también que se comentan en Izquierda Unida, y es que ellos antes del 20D calculaban una perspectiva de voto de 600.000-700.000. Al final consiguen llegar a 900.000 en esa campaña épica por la supervivencia del candidato Alberto Garzón, etcétera, etcétera. Es muy probable que esos 200-300 también se volvieran a desenganchar ahora. Quiero decir, no todo el voto o sea, ni el voto que se quedó en casa fue el de Izquierda Unida, ni el voto que se quedó en casa fue el de Podemos. Tampoco los votos tienen dueño, ¿no? Pero seguramente fue una suma de cosas, y esto Pepe Fernández Alberto lo explicará mucho mejor seguramente, lo que llevó a que fue voto de cada lado el que hacía no votara. Hay que recordar que Podemos al final siempre ha movilizado a gente que no se ha sentido representada. O sea, durante mucho tiempo no ha quitado votos a nadie, sino que simplemente ha rescatado votos del 15M, de aquellos del no nos representan. De repente dicen, bueno, ahora ya sí nos representan. Hacían valer tu voto. Ahora, ¿hasta qué punto esta campaña fría hizo que esa gente ya no sintiera que su voto era tan importante, que su voto ya no era tan decisivo, que su voto ya no... Bueno, no hacía falta cambiar las cosas porque, total, las encuestas daban 95 escaños. Bueno, nunca lo sabremos, ¿no? Si una campaña distinta habría sido mejor, si una gestión de esos 6 meses habría sido mejor. El caso es que 71 escaños son muchos escaños y 5 millones de votos son muchos millones de votos. Y bueno, decía Marta, aquí hemos vuelto a ganar. Bueno, es verdad en cómo pueden haber vuelto a ganar, pero es que el candidato más votado es Juancho López Duralde, un candidato en Euskadi, lo cual es sorprendente. Y bueno, la confluencia valenciana más o menos ha repetido, la gallega ha caído. Quiero decir, no todas las confluencias se han comportado tampoco por igual. No todas las comunidades se han comportado por igual. Yo supongo que esto requiere un análisis que están haciendo los partidos de por qué se ha producido de una forma distinta en cada sitio. Luego otra idea para el análisis. ¿Hasta qué punto cómo opera tener un candidato como Pablo Iglesias, que ha conseguido tanto en tan poco tiempo, y seguramente por eso sea el candidato peor valorado en el CIS? Porque los que no son afines le votan muy mal. Entonces, es decir, que al final muchas veces parecen, no, es el candidato más peor valorado, quiere decir que es mal candidato. Bueno, no necesariamente, simplemente es porque los que no te quieren muy mal. Pero bueno, es un elemento a reflexionar también. Que yo no sé en Podemos cómo lo ven ellos, porque al final es que en 2 años han pasado de tener
al candidato en la papeleta a tenerlo con otras 8 caras en un cartel. Y bueno, yo supongo que ellos entienden que polarizó mucho el proceso de la campaña, no de la campaña, de la investidura, y que convenía dar una imagen coral y ayudarse de las alcaldías del cambio, de las confluencias, que eso en principio tiene bastante buena imagen entre el votante. Y ya para terminar, y le paso la palabra a Gemma, otra idea para la reflexión. Hablaba del cartel de coral de Pablo Iglesias, pero claro, es que Izquierda Unida tenía el cartel de Alberto Garzón y ECU también tenía otro cartel con otro lema distinto y cada partido tenía su V de campaña. Incluso el logo de Unidos Podemos de Podemos no era como el de IU ni como el de ECU. Quiero decir, yo creo que cuando se va a confluir, o te lo crees tú, o si no el votante tampoco se lo termina de creer bien. Cada uno tenía su V de campaña. Además, se enteraban los partidos cuando uno anunciaba su V de campaña, decía, coño, pero resulta que tiene V de campaña, pero ¿no íbamos a hacer unas juntas? Quiero decir que igual esto en Cataluña con el Comú Podem lo habéis vivido de otra manera, pero en el resto os puedo decir que cuando se esperaba un desborde, como ocurrió con Ahora Madrid, que era una expresión que se decía mucho, ¿no? Yo creo que uno de los sentidos fue que realmente se creó un sujeto que realmente superaba, que identificaba a todo el mundo. Podemos no se presentaba en las municipales, pero todos los de Podemos sabían a quién tenían que votar. No hacía falta. Y sí que se creó un elemento superador, bueno, que fue desbordado. Eso no ha pasado en esta. Y quizá también es otro de los elementos a tener en cuenta. Bueno, os dejo yo creo que con Gemma, creo que le toca ahora. A ver. Molt bé. Gràcies. Gràcies. Bueno, bon dia a tots i a totes i primer agrair la invitació d'estar aquí, un plaer estar a aquesta casa, sempre és un plaer, i més reflexionant sobre unes eleccions que han estat unes eleccions importants i unes eleccions que convé analitzar bé perquè de cara al futur tenim una gran tasca a fer. Jo aquí baixaria més a Catalunya, així una mica ens canviem una mica, ens repartim les tasques i una mica la constatació a nivell estatal ja una mica s'ha anat comentant i l'acabarà de comentar el Pepe, la no producció del sorpasso és el que marca la nit electoral, però grosso modo no hi ha uns grans canvis, diríem, de vots d'un lloc a l'altre, senzillament, que és molt entre cometes. Podemos se'n va a votar l'abstenció i el Partit Popular recupera bastant vot que tenia l'abstenció i vot que tenia de Ciutadans. Jo deixaré apuntades 3 causes o 3 idees de per on o que expliquen en part aquesta deserció de vots al 26J. Una primera jo crec que és la idea de el canvi no és tan fàcil. O sigui, aquell votant menys polititzat, abstencionista, possiblement, força que ha anat sent abstencionista els últims anys i que en un moment concret diu vaig a votar perquè Pablo Iglesias va treure el canvi. I uns sectors molt poc polititzats i que el 26J, el 20D va anar a votar, cosa que feia temps que no feien. I quan a partir de gener les coses s'emboliquen, és a dir, el canvi no és tan fàcil, el canvi no ve tan ràpidament, deserten i se'n tornen una mica, diríem, a casa. Per tant, una idea, crec que el canvi no és tan fàcil i no ve tan ràpid
i això provoca algunes desafeccions. L'altra idea, la por, que també s'ha comentat, aquesta idea de la campanya de la por que genera al voltant del vot a Podemos, el vot a Unidos Podemos i sobretot, i no tant a les confluències. La polarització, que en un primer moment polarització PP Unidos Podemos semblava que podria beneficiar tant el Partit Popular com a Unidos Podemos, no és així. O sigui, al final la campanya de la por, en el moment que es veu que Unidos Podemos pot arribar a governar, sí que genera certes desercions. O sigui, per tant, la campanya de la por s'instal·la d'alguna manera. Veurem quin efecte, més endavant quan tinguem dades, quin efecte ha generat el Brexit, si ha generat el Brexit en els últims 3 dies, si va generar algun efecte, però igualment aquest efecte de la por hi pesa durant tota la campanya i jo crec que hi té pes. I un tercer element que, a més, es poden solapar entre ells, és la idea de solvència. Ara va de bo. El 26J l'escenari era Unidos Podemos pot governar. Una part, segurament, la part menys esquerranosa de l'electorat no té clar que Unidos Podemos tingui solvència i capacitat de governar les institucions de l'Estat. Per tant, aquesta ens agrada molt, ens cauen molt simpàtics, són aquells que em sento més proper, però a l'hora d'ara va de bo, possiblement també hi ha desercions per aquí. Per tant, jo diria, són 3 motius que, a més, no es treballen només en una línia, per tant, requereixen, doncs això, requereix un treball de, jo diria, ara fer feina més de formigueta, però jo resumiria amb això. El canvi no és tan fàcil, la por hi ha pesat i ara que va de bo, es visibilitza una capacitat de solvència i de fer front a un repte de governar un país. Per tant, jo diria que són una mica l'explicació de la diferència 20D-26J. Això a Catalunya. Baixo ja a Catalunya, que crec que és on també ens convé reflexionar. A Catalunya els resultats són diferents de l'Estat. En Comú Podem guanya les eleccions i, a més, ho fa, i ara aniré comentant dades, ho fa d'una manera, diríem, amb una doble dinàmica. Per un costat, perd vot el que seria l'àrea metropolitana i a mesura que ens anem allunyant de l'àrea metropolitana, aquesta pèrdua de vot esdevé menys important i després tot el que és territori a Catalunya, que no és territori metropolità, es guanya vot. Per tant, diríem, hi ha una dinàmica semblant a la de l'Estat, aquell vot que és més similar, aquells espais de vot que són més similars a la resta de l'Estat, per tant, que voten Unidos Podemos, que no voten en Comú Podem, la dinàmica és la mateixa que l'estatal. En canvi, aquells espais on es vota més en clau d'en Comú Podem, la dinàmica és diferent. Per tant, la dinàmica és fins i tot augmentar. Per tant, es donen 2 dinàmiques diferents dintre Catalunya. Una mica, així fent un paral·lelisme molt bruto, una dinàmica PSOE i una dinàmica Partit Socialista de Catalunya. Molt a lo bruto i segurament no seria exactament. Què és interessant? El canvi en el sistema de partits a Catalunya. I aquí sí que d'un multipartidisme amb 2 grans sistemes, amb 2 grans partits polítics, el Partit Socialista i Convergència i Unió, sembla que estem passant a un multipartidisme sembla que hi ha 2 altres partits que comencen a tindre importància. Jo diria, el peix petit
es menja el gran. Un procés de substitució, el Carod Rovira l'altre dia en un article deia hi ha un procés de substitució. En Comú Podem substitueix el Partit Socialista, Esquerra Republicana substitueix el Convergència i Unió com a partit hegemònic. Això, si mirem números, si mirem on es produeixen els creixements i la consolidació d'Esquerra Republicana i d'en Comú Podem, podríem donar-ho per bona. Podríem dir, més o menys la tendència és aquesta. Més o menys diríem, hi ha dos partits que eren els dos partits grans que es fan petits. Hi ha dos partits que de manera, sí, Esquerra Republicana sí que clarament, en el cas d'en Comú Podem, dintre hi ha iniciativa, per tant, seria el petit es menja l'espai gran. Per tant, podríem dir, hi ha una tendència a la substitució, però, i aquí sí que jo, per exemple, al Carod Rovira, l'article que feia, li posaria uns pros. Hi ha una resiliència dels partits vells, o sigui, aquí no hi ha mai més, tampoc podem parlar de mai més, però difícilment tornarem a tindre dos grans partits com Convergència i Unió o el Partit Socialista de Catalunya, no sé, he buscat algunes dades, a l'any 2008, sense anar gaire lluny, el Partit Socialista tenia un 45% de vot a les eleccions generals i Convergència i Unió un 21%. Per tant, jo crec que aquestes magnituds crec que no hi tornaran a ser i que si hi ha partits grans seran partits amb una mesura més petita. Per què? Perquè els partits vells tenen resiliència. El Partit de Socialistes de Catalunya manté força bé manté un espai molt més petit del que tenia, però és un espai que difícilment desapareixerà i Convergència Democràtica, amb el canvi que han fet del Partit Demòcrata, que no sabem com s'acabarà dient, en certa manera, si ho saben fer bé, també pot ser que mantinguin l'espai. Per tant, el PSC segurament jugarà a mantenir aquest espai i Convergència, si sap, crec, marcar un territori d'una ideologia de centre-dreta, diríem, ideologia de centre-dreta, pot mantenir un espai. Per tant, es pot produir una substitució en el sistema de partits català, una substitució per això parcial, ja no hi hauran o serà molt difícil que hi hagin dos grans partits hegemònics, i aquí sí que afegiria major complexitat i crec que és el que una mica ens interessa reflexionar, és si la substitució d'en Comú Podem, que li fa l'espai del Partit Socialista, o d'Esquerra Republicana, que li pot fer l'espai de Convergència i Unió, si és calcada, si és la mateixa. I aquí crec que és on ens dona molt espai per reflexionar. Crec que durant la campanya, i en les campanyes hi ha cops que també serveixen per començar a construir relats i estratègies futures, crec que Esquerra Republicana en aquesta campanya, cosa que no va fer en l'altra i cosa que no havia fet fins ara, sí que marca un canvi d'estratègia respecte al seu passat. O sigui, és una campanya on Esquerra Republicana fa una campanya molt agressiva amb en Comú Podem, fa una campanya molt agressiva al que diríem l'altra esquerra nacional, o sigui, això no va ser així el Vindé, fa una campanya molt agressiva, una campanya que diu que el canvi no és possible, o sigui, un partit progressista que diu que el canvi no és possible i amb un objectiu molt clar d'anar a substituir a l'espai de Convergència Democràtica i ho aconsegueix. Si mireu les dades dels resultats, Esquerra Republicana en aquestes eleccions creix a l'espai de Convergència Democràtica. O sigui, és l'espai de creixement que fa
del 20D al 26J, els espais on creix és clarament un espai de Convergència Democràtica. Per tant, hi ha un canvi en l'estratègia de campanya, hi ha un canvi en el relat, hi ha un canvi en el discurs i també hi ha un canvi en l'impacte, o sigui, allà on una mica es configura com a espai. Per això, Convergència Democràtica, jo crec que també, és el moment on Convergència Democràtica se n'adona que realment Esquerra Republicana se li està menjant el seu espai. O sigui, no és que amb Esquerra Republicana es tinguin espais delimitats, sinó que Esquerra Republicana es menja l'espai de Convergència Democràtica. I En Comú Podem què fa? Doncs En Comú Podem, i aquí sí que crec que és interessant comparar el 20D i el 26J, cosa que aquesta comparació possiblement a l'estat espanyol ens serveix més que res per detectar per allà on perdem o per allà, crec que a Catalunya ens dona molta més riquesa. En Comú Podem, el 26J, a diferència del 20D, jo crec que construeix encara més, els resultats dibuixen encara més un projecte propi o un espai propi, que existeix un espai propi, un espai molt més transversal, o sigui, l'espai del 26J és més transversal que el 20D, es perd, si mirem dades, no sé, ara m'estava apuntant algunes, es perd allà, això, l'àrea metropolitana que us deia abans, amb una tendència menys acusada però similar a la que pot perdre's a l'estat espanyol, o sigui, la mateixa tendència que a la baixa d'Unidos Podemos, per exemple, a Barcelona es perd 0,87, l'Hospitalet 0,92, el Prat 0,91, es mou més o menys així el que és àrea metropolitana. Ja quan baixem a la regió metropolitana, mirem ciutats com Sabadell, un 0,22, un menys 0,22, Terrassa menys 0,46, ja no m'he apuntat, però Igualada, Mataró, ens movíem amb xifres similars. Ja quan passem de la regió metropolitana i fins i tot en les províncies de Barcelona, Manresa augmenta un 0,39 el vot d'en Comú Podem, per tant, ja tot el que és fora de la regió metropolitana creix el vot d'en Comú Podem i si ja comencem a mirar, aquí m'he apuntat algunes, però dades més enllà de la regió metropolitana i no en grans ciutats, amb capitals de comarques o així, Arbúcies hi ha un creixement d'un 3% d'en Comú Podem, Olot d'un 2%, Ripoll d'un 2%, Tremp d'un 2,3%. Per tant, es detecta un espai que té una certa característica que potser encara no s'intuïa al 20D. Per tant, ja per anar acabant, amb això acabaria, hi ha una transformació clara del sistema de partits de Catalunya. Aquest sistema de partits que acabarà resultant, mai hi ha una foto final, però aquesta foto semifinal que acabarem tenint dependrà al final de l'habilitat i la torpesa dels actors polítics, dependrà de la capacitat per construir o mantenir certs relats, dependrà de les correlacions de força contextuals, o sigui, per tant, no hi ha res escrit, però sí que la tendència, o almenys la tendència dibuixa dos partits que poden esdevenir força rellevants, una Esquerra Republicana i un espai d'en Comú Podem, dos espais, i que molt possiblement Esquerra Republicana acabi abandonant, o en certa manera ho ha fet, abandonar la bandera de l'Esquerra Nacional per acabar sent un substitut de Convergència Democràtica, en part, no completament, en part, mantenint un sector de votant d'esquerres, per tant, no seria una còpia calcada de Convergència Democràtica, crec que no podem pensar tampoc en una còpia calcada, però sí que agafa més queixalada
de Convergència Democràtica del que ho havia fet anteriorment, i un En Comú Podem que en part sí que substitueix el Partit Socialista, però que també representa aquesta esquerra nacional que en un primer moment, quan mirem el que podríem dir, els aliats d'Unidos Podemos, és quelcom més. Això el que es parlava abans d'un subjecte propi, crec que En Comú Podem ja té el seu espai, hi ha un espai electoral i un espai polític que és diferent, o sigui, té el que seria la composició d'Unidos Podemos hi és, però hi ha molt més. I per tant, hi ha un espai, hi ha un vot molt més transversal del que era el 20D, i per tant jo crec que ara hi ha espai, hi ha forat, hi ha fins i tot forat ideològic, ara el que cal és omplir això. Cal omplir això amb estructura organitzativa, amb proposta política i una mica és el que jo crec que com a valoració de les eleccions una mica podem extreure aquí a Catalunya. Molt bé. Gràcies, Gemma. Doncs moltes gràcies per la invitació i per la vostra presència. És sempre un plaer tornar a Barcelona i tornar en aquest espai em fa particular il·lusió. Jo no he portat com l'Andrés un vídeo, he portat números que són molt més avorrits però que són el que faig jo. A veure, si puc... Bueno, paso al castellano porque las estas las tengo en castellano y si no daré una patada al diccionario en esta. Voy a ir un poco rápido porque creo que la mayor parte de las cosas todos estamos un poco ya familiarizados con ellas. Algunas cosas yo creo que es importante entender en mi interpretación del 26J. Parte de la explicación del 26J tiene que explicar también por qué las encuestas se equivocaron tanto. Yo creo que algunas de las pistas que voy a proponer aquí tratan de explicar por qué se equivocaron tanto, porque sin una explicación de por qué las encuestas fallaron, yo creo que se queda coja las explicaciones estas de la última semana, el Brexit, la campaña. Mi sensación es que tenemos que explicar por qué las encuestas estaban dando estos resultados, este sorpaso tan seguro. Y la explicación la explicación de lo que pasó el 26J tiene que explicar también, como digo, el fallo de las encuestas, ¿no? Entonces tenemos esto, que las encuestas infraestimaron, ya todos sabemos, al PP y sobreestimaron a Unidos Podemos. No tanto el PSOE y Ciudadanos más o menos acertaron, a Ciudadanos lo sobreestimaron, aunque es cierto que había una tendencia a la baja en las semanas previas a la elección. Las encuestas a pie de urna, además, no corrigieron esta tendencia, sino que incluso la magnificaron, entonces tenemos que entender por qué esto ocurrió así. Y no se veía ninguna evidencia de un cambio claro de las preferencias de la gente, incluso cuando uno examina las famosas encuestas andorranas de la última semana, no había una clara tendencia que hiciera pensar que en el último día viéramos el vuelco que vimos. Una primera posibilidad que se ha apuntado mucho, y que está un poco en el vídeo que antes ha mostrado Andrés, es esta reticencia de los votantes de Unidos Podemos, de Izquierda Unida, a sumarse a la coalición de Unidos Podemos, particularmente en algunos entornos donde había la competición entre las dos fuerzas había sido particularmente aguda en la elección anterior, ¿no? Es cierto que cuando uno analiza los datos, y luego presentaré algunos gráficos, en los sitios en los que Izquierda Unida representaba una proporción mayor del voto conjunto de Izquierda Unida y Podemos en diciembre, es en sitios donde Unidos Podemos bajó en proporción de votos respecto a la suma de estos dos partidos en diciembre. O sea, que hay algo de evidencia de que, y es cierto también que las encuestas detectaban una cierta reticencia de una parte del electorado de Izquierda Unida a votar a Unidos Podemos más que el electorado de Podemos de votar
a la candidatura de la confluencia. Pero yo creo que también hay que ser un poco escéptico de esta explicación, porque tampoco cuando uno examina las series de las preferencias y cuando uno examina, por ejemplo, el barómetro, la encuesta preelectoral del CIS, que hace parte del trabajo de campo antes de la configuración de la confluencia y parte después, no se ve ningún cambio sustantivo en las preferencias de la gente, no se ve un gran rechazo del votante de Unidos Podemos o de cualquiera de los dos partidos como resultado de la confluencia. Entonces esto yo creo que hay que ponerlo, incluso cuando uno asume porcentajes muy altos de votantes de Izquierda Unida reacios a sumarse a Unidos Podemos, este no puede explicar el más del 1 millón de votos que pierde Unidos Podemos respecto al 26J. Yo creo que la explicación tiene que ir más allá. Y hay que tener en cuenta que gracias a la confluencia, Unidos Podemos, pese a este 1 millón de votos, tiene los mismos diputados que antes y esto genera un incentivo enorme que en un escenario donde hubiesen ido separados, seguramente con una probabilidad altísima ahora PSOE y Ciudadanos tendrían una mayoría absoluta para poder gobernar, ¿no? Entonces, una de las hipótesis que quiero proponer aquí, que no es muy original, no es mía sola, pero yo le he puesto un poco de números a la cosa, es la idea de que sabemos que Unidos Podemos Unidos Podemos y el Partido Popular tienen electorados enormemente sesgados en términos generacionales. Entre los electores entre 18 y 35 años, Podemos, en función de las encuestas, puede estar entre el 30 al 40, incluso más allá del 40% de voto, y es muy marginal entre los electores de más de 65 años, y lo contrario casi le pasa al Partido Popular. Entonces, si por alguna razón, si hiciéramos el supuesto de que por alguna razón los jóvenes decidieran no ir a votar en una proporción relativamente razonable, yo en este ejercicio les hacía, por ejemplo, que cayera la participación una de cada 4, 1 de cada 3 votantes jóvenes, mientras que los votantes mayores acudieran un poco más a votar, un votante un antiguo abstencionista mayor acudiera a votar por cada 10 votantes anteriores. Solo con estos cambios en la participación por edades podríamos casi replicar el resultado que obtuvimos el 26J sin cambiar las preferencias de estos grupos de edad. Esto es, el ejercicio, dejadme que lo explique muy sencillo, es tomamos qué votan los jóvenes, qué votan las edades medianas, qué votan los mayores, mantenemos esas proporciones de voto constantes y la única cosa que cambiamos es que los jóvenes les hacemos ir un poco menos a votar y a los mayores les hacemos ir un poco más, sin cambiar las preferencias de ninguno de estos grupos. Y lo que tenemos es que el PP se dispara al 32%, que es un punto menos de lo que obtuvo el 26J, el PSOE sube, que es más o menos en la dirección de lo que también obtuvimos, Unidos Podemos cae 2 puntos, casi 2/3 de la caída la explicamos así, y Ciudadanos cae un poco más de lo que en realidad cayó. Esto no digo que sea toda la explicación, ni este ejercicio sea la explicación de por qué de la caída de la pérdida del 1 millón de votos. Seguramente yo ahora voy a proponer algunas explicaciones más, pero yo creo que una explicación muy importante puede ser precisamente esta, que cuando hay unas elecciones en junio sabemos que la gente tiende a participar menos que en diciembre y es posible que haya razones también sustantivas para que los jóvenes se desmovilizaran algo más que los mayores en este ciclo electoral del verano más que en el de diciembre. Y solo con un cambio, solo con cambiando las proporciones de votos de jóvenes y viejos yendo a las urnas, podemos tener casi el resultado que obtuvimos del cambio del 20D al 20J sin cambiar las preferencias de ningún votante, sin flujos de gente que se va de un partido a otro. Yo creo que una buena parte de la explicación recae a esto. Y tenemos evidencia que va en esta dirección. Sabemos aquí, por ejemplo, tenemos un ejercicio, aquí en el eje horizontal tenemos cuánta gente en cada municipio. ¿Cuál es la proporción, cuál es la diferencia entre la proporción del electorado que tiene más de 65 años y la proporción del electorado que tiene menos de 35? Es decir, los que están a la derecha son municipios en los que hay más votantes de 65 años que menores de 35, los que están a la izquierda son municipios en los que hay menores de 35 que mayores de 65. Y lo que vimos es que, en efecto, esto, bueno, para quien esté interesado se lo puedo explicar después, pero hay una cierta relación a nivel municipal entre el patrón de cambio de abstención entre el 26J y el 20D que tiene que ver con esto. En los municipios donde hay más mayores en comparación a jóvenes, la abstención cayó menos y cayó mucho en los municipios donde hay muchos jóvenes en comparación a los mayores, ¿no? Por ejemplo, si vemos, como sabemos que Unidos Podemos tiene unos resultados desproporcionalmente buenos entre los más jóvenes,
Lo que hacemos aquí es otra medida alternativa de la estructura demográfica del municipio, que es dividimos los municipios de toda España en 5 grupos en función de su edad media, el 20% de los municipios con una edad media más joven, luego entre el 20 y el 40% más joven, etcétera, y estos aquí, la barra de la derecha sería el 20% de municipios con una edad media más alta. Lo que vemos es que Podemos cae mucho en los sitios donde hay, en los municipios más jóvenes, lo cual es de nuevo consistente con esta hipótesis de que una menor movilización de los jóvenes hace que en estos municipios haya menos jóvenes votando y eso penalice particularmente a Podemos. Estos son, como digo, todos estos son datos a partir de ejercicios hechos a partir de datos municipales. ¿Cuál es el efecto, cuando comparamos el efecto de esta estructura demográfica con el de la competición con Izquierda Unida, y aquí trato de estimar el efecto de las dos cosas a la vez, lo que vemos es que la conclusión de este gráfico, los avances, es que el efecto de este cambio demográfico es bastante mayor que la competición con Izquierda Unida. Es cierto que la línea azul aquí refleja aquellos municipios. En el eje vertical tenemos el cambio de Unidos Podemos de 2016 respecto a 2015, es decir, cuánto cayó en estos 6 meses. Cuanto menos cae, mejor para Unidos Podemos, cuanto más cae, peor para Unidos Podemos. Lo que tenemos es que cuando Izquierda Unida representaba en las elecciones del 20D solo el 10% del conjunto de votos de las dos formaciones, pues es verdad que los votos de Unidos Podemos cayó algo menos. Cuando Izquierda Unida representaba el 30% de los votos, que es como la parte de los municipios donde Izquierda Unida tenía una fuerte presencia, podemos pensar en Asturias, algunos municipios de Asturias, etcétera. Aquí Unidos Podemos cayó más respecto a la suma de los votos de las dos formaciones en diciembre. Pero lo que vemos es que el efecto de la confluencia con una fuerza más fuerte o menos fuerte es bastante pequeño en comparación con el fuerte efecto, como digo, de la estructura demográfica. Aquí tenemos la misma variable que teníamos antes. Si los municipios son, en el lado de la izquierda, más jóvenes, si hay más población de menor de 35 años que mayor de 65 años, y aquí población más vieja. Cuando en los municipios, lo que vemos es que en los municipios donde hay muchos mayores de 65 años respecto a los menores de 35, la caída fue muy pequeña de Unidos Podemos, la caída fue mayor en los municipios más jóvenes, de nuevo consistente con este argumento. ¿Cómo explicamos a partir de estos datos el fallo de las encuestas? Yo creo que una vez que somos conscientes de que a lo mejor una parte del cambio observado en el 26J tiene que ver con esta diferente movilización entre jóvenes y mayores, es relativamente fácil ofrecer una explicación de por qué las encuestas fallaron. Y es que las encuestas, primero las encuestas a pie de urna, si sabéis cómo se hacen, ellos tienen que cubrir unas cuotas de edad, género, lugar de residencia, etcétera, y como tienen que encontrar un porcentaje determinado de jóvenes, van buscando jóvenes hasta que les cubren la cuota, pero claro, estos jóvenes que estaban reclutando eran cada vez menos representativos porque los jóvenes se movilizaron mucho menos el 26J. Entonces es relativamente fácil obtener un resultado sesgado como el que mostraron las dos encuestas a pie de urna si lo que haces es un muestreo basado en cubrir una cuota de jóvenes que te viene marcada por las variables demográficas de cada asignadas previamente, porque las encuestas a pie de urna, esto es uno de los defectos que tienen, son incapaces de medir esta diferente movilización de unos grupos y otros una vez que tienes que cubrir estas cuotas. También estas diferentes, el hecho de que las encuestas se hagan, como digo, cubriendo cuotas de diferentes grupos demográficos, también podría explicar por qué las encuestas previas se equivocaran. Porque las encuestas tenían mucha población joven, no encontraban a gente joven, pero seguían llamando hasta que encontraban a jóvenes que iban a votar, y al final los jóvenes que iban a votar eran tan de Podemos como en el 20D. Lo que pasa es que estaban votando esta vez mucho menos. Y esto es una parte, yo creo, explicación de por qué se equivocaron. La siguiente pregunta es ¿por qué las encuestas fueron incapaces de ver la desmovilización de los jóvenes? Porque ellos también en teoría preguntan cuál es la probabilidad de que vayas a ir a las urnas, cuánto es tu interés por la política, etcétera. Y aquí yo tengo solo dos hipótesis. Una es que es difícil capturar parte de la desmovilización. Si la desmovilización se produce porque se vota en el puente de San Juan y es verano y los jóvenes están haciendo más cosas y les cuesta más volver,
pues nadie, cuando les haces una encuesta a 2 meses de las elecciones, te dice, no voy a votar porque seguramente el 26J, me va a pillar muy mal, voy a estar, no me va a dar tiempo a volver a votar, voy a tener planes seguramente. Entonces hay una parte de la explicación, parece una explicación muy tonta, pero yo creo que no es desdeñable del todo, que tiene que ver que una parte de la abstención diferencial de los jóvenes es muy difícil de capturar en una encuesta. Nadie te va a decir, dentro de 2 meses seguramente la probabilidad de no ir a votar es algo mayor porque seguramente tendré más cosas que hacer que mis abuelos, ¿no? Y esto puede explicar parte de la imposibilidad de las encuestas de capturar esto. Pero hay una explicación, yo creo, más sustantiva, que es que, sobre todo en el caso de Unidos Podemos, el hecho de que, como digo, tener que recurrir a estas cuotas, lo que podría ser es que estos electores que se están desmovilizando son cada vez menos proclives a contestar las encuestas. Cuando le llama GESOP o el CIS para pedirles opinión sobre lo que va a votar en las próximas elecciones, esta gente ya la política no le interesa, a lo mejor votó a Podemos de forma ilusionada el 20 de diciembre, pero está ya cansado otra vez, y esta gente pues no contesta las encuestas, y las encuestadoras se acaban quedando con los electores más politizados del partido, la gente que te está deseando contar que va a ir a votar en las próximas elecciones. Y hay cosas muy sorprendentes. Por ejemplo, si uno compara los barómetros preelectorales del CIS de diciembre y de junio, entre los votantes de Podemos había más interés por la política, y era el único partido para el que esto pasaba, en junio que en diciembre, lo cual era bastante sorprendente. ¿Qué cosa ha pasado entre diciembre y junio para que los votantes de Podemos estén más interesados, más ganas de leer sobre política en junio que en diciembre? Y seguramente lo que estaba pasando es que la parte de los votantes de Podemos menos movilizados estaban quedando fuera de la muestra, y las encuestadoras estaban quedando con los votantes muy politizados que estaban deseando dar su opinión y deseando decir que estaban muy informados y que tenían una fidelidad altísima de voto, etcétera, y por eso no capturaron el millón de votos perdidos, ¿no? Como digo, apunto algunas explicaciones que no son sustantivas, que tienen que ver con el hecho de que la fatiga del segundo ciclo se puede calar más en los electores jóvenes que antes no han participado, o que tienen más cosas que hacer en junio que en diciembre. Pero también yo creo que no hay que desdeñar el hecho de que también haya seguramente causas sustantivas. Y esto a lo mejor, antes ha salido este tema del Brexit, es posible a lo mejor que las encuestas también no capturaran una posible activación extra de los votantes de mayor edad, pues como fruto de lo que antes comenzaba Gemma, de que una percepción de más inseguridad, incerteza, el Banco Santander se desploma un 20% en bolsa, la gente mayor escucha esas noticias, le da miedo y se moviliza un poco más los electores de más edad, que sabemos que benefician al Partido Popular. Y del lado de Podemos, yo creo que hay que reconocer que es que Podemos tiene, esto es una simplificación muy burda como todas las que hacemos, pero tiene dos tipos de votantes relativamente bien diferenciados. Tiene una parte de un votante muy interesado por política, muy vinculado a los movimientos sociales, muy cercano seguramente a los círculos, el que en las encuestas nos dice que está muy interesado por la política, que cree que la política es la forma de cambiar las cosas, etcétera, la que un poco montó el partido y la que es más visible, sin duda alguna, cuando en los medios. Pero hay una parte de Podemos, sabíamos que 1/3 de los votantes de Podemos venían de la abstención o de nuevos votantes, gente que tenía una relación con la política relativamente distanciada, que en un momento le resultó atractivo el proyecto de Podemos, pero que es difícil de fidelizar seguramente. Y este segundo tipo de votante seguramente sea menos politizado, sea más fácil de desmovilizar en un ciclo electoral y sea más fácil también, y como digo, como Podemos tiene esta doble cara, las encuestas posiblemente tengan problemas para capturar lo que le pasa a este votante, porque de forma automática casi lo sustituyen con los otros, ¿no? Y esto yo creo que puede explicar parte de lo que ocurrió el 26J. El último gráfico que os quería mostrar es este gráfico, que me parece muy revelador sobre en qué tipo de entornos Unidos Podemos ha perdido votos entre 2016 y 2015. Y aquí lo que he hecho es dividir los municipios españoles en función de su tasa de paro a partir de datos de paro registrado. Estos son a la izquierda son los municipios donde el paro registrado es más bajo, y los de la derecha son los municipios donde el paro registrado es más alto, y tenemos evidencia de que Podemos en el ciclo electoral anterior, incluso a pesar de esto, sigue teniendo éxito en los entornos donde la crisis económica ha tenido efectos más duros, donde el entorno económico es más
adverso. Es decir, tiene particular éxito controlando por muchas otras cosas en donde las condiciones económicas son peores, pero algo que ha ocurrido entre junio y ahora es que Podemos ha sufrido mucho, particularmente en estos entornos, donde, en mi opinión, este tipo de votantes menos informado de política, más apolitizado, menos antiguamente abstencionista, también económicamente, con una situación económicamente seguramente peor, ha sido desmovilizado en este proceso. Y esto es yo creo que esto es bastante ilustrativo, el hecho de que Podemos, que se nutría, uno de sus activos era poder atraer a los votantes en entornos económicamente desfavorecidos, en este ciclo electoral, en esta última votación, ha sufrido particularmente en los entornos donde este tipo de votantes menos politizados seguramente era más abundante. Para concluir, unas conclusiones, como digo, estos son muy provisionales, los datos son todavía, no tenemos datos postelectorales, todas estas precauciones que hay que decir, pero algunas reflexiones para compartir con vosotros. Yo creo que no hay que desdeñar que una parte de los resultados que nos resultaron tan sorprendentes, porque estábamos tan seguros de lo que nos estaban dando las encuestas, iba a ocurrir este cambio respecto a las expectativas. No es raro pensar que una parte de ellos se deban a factores un poco azarosos, particularmente que tienen que ver con esta abstención diferencial por grupos de edad. Esto es algo que pasa ahora porque tenemos un panorama electoral donde las actitudes políticas, las preferencias electorales de los grupos de edad son mucho más diferentes que antes. Antes se decía, por ejemplo, que el PSOE en los años 90 ganaba las elecciones gracias a los pensionistas y tal, etcétera, y esto era un poco verdad, pero la polarización generacional que tenemos ahora es mucho mayor de la que teníamos antes. Las diferencias de voto por grupos de edad que tenemos ahora, sobre todo en el caso del PP y de Podemos, son desconocidas en nuestra historia reciente y excepcionales en el entorno comparado. Cuando ahora se dice, por ejemplo, que los jóvenes y los mayores votaron por Brexit, estos gráficos que vemos sobre el Brexit, etcétera, pues nosotros tenemos una estructura de preferencias de voto muy similar, basada en grupos generacionales, ¿no? Y yo creo que el hecho de que estos grupos generacionales puedan activarse o desactivarse con diferente probabilidad en diferentes momentos, pueden explicar fácilmente estos cambios de voto que hemos visto. Esto es una cosa un poco para el gremio, de que las encuestas, yo creo que ahí tienen un problema muy serio si esto es así, porque hay una caja negra en las encuestas, que es la tasa de no respuesta, cuánta gente de la gente que están llamando no te está cogiendo el teléfono, no quiere contestar, y esto en entornos donde los que te contestan son parecidos a los que te contestan no te da problemas, pero en un momento como este a lo mejor esto está detrás de los resultados, del fiasco de las encuestas en este entorno. Entonces, para Unidos Podemos, yo creo que hay una reflexión que va muy en la línea de lo que han comentado antes mis compañeros de mesa, que es que mantener el apoyo de sectores previamente despolitizados es difícil. Si un 30% de tus votantes son gente que antes no había tenido una relación con el proceso electoral, bien porque eran muy jóvenes, bien porque antes estaban convencidos de que era inútil porque eran abstencionistas o porque no tenían nadie que les representara, fidelizarlos y atarlos al partido como los partidos tradicionales es muy difícil y costoso, y a lo mejor en un ciclo electoral donde hay una elección cada 4 o 5 meses es todavía más difícil. Yo creo que hay una dificultad objetiva, y esto no es ninguna excusa para el partido, pero debería hacer reflexionar sobre cómo se puede fidelizar a este tipo de votante, que ha sido clave para el éxito de Podemos en otras contiendas electorales, ¿no? Como digo, una de las estrategias, yo de estrategia de los partidos conozco muy poco y hablo un poco más como ciudadano que los observa, más que como conocedor de sus dinámicas internas, pero mi sensación es que esta apuesta por la polarización política entre el PP o nosotros, etcétera, para un tipo de votante a lo mejor le funciona, pero era el tipo de votante que ya estaba movilizado, pero para este votante que es nuevo, que no sabemos muy bien cómo reacciona, menos politizado, más apático, que más se enfada porque los políticos se enredan para formar gobierno y no entiende las explicaciones que dan unos y otros, esta idea de la polarización de el PP o nosotros a lo mejor les atrae menos, ¿no?
Y esto, dado que este votante es muy importante en Podemos, yo creo que esto es algo a tener en cuenta. Y la pregunta es cómo atraer a ese votante, digamos, apático, que no interesado en política, que en algún momento vio a Podemos como una opción atractiva. Si ese millón de votos ha perdido ya para siempre o si es posible recuperarlo. Yo aquí esto es pura especulación, tampoco tengo muchos datos que empujen, que ayuden a corroborar esto que digo, pero mi sensación es que este debate entre si moverse al centro, hacia la izquierda, yo creo que esconde una cosa un poco más importante, que es es cierto que los mensajes muy ideologizados seguramente atraigan poco a estos votantes, porque es un votante que no tiene una relación con la política como la de los votantes muy partidistas, pero yo creo que la clave para, y esto también va en la línea de algunas de las reflexiones anteriores, la clave yo creo para atraer a estos votantes es hacerles ver que votar este partido tiene consecuencias reales para su vida diaria, ¿no? Y que este votante que a lo mejor ve el lenguaje de los discursos, de moverse hacia el centro, convencer a la izquierda, etcétera, muy alejado de sus preferencias, y lo que sí yo creo que este votante exige para ser fidelizado, esta palabra que no me gusta nada, pero para así vincularse de una forma más clara con este proyecto, lo que necesita yo creo es que el partido le ofrezca cosas más visibles y no tanto el estado de ánimo, que es algo de lo que ha vivido este partido durante este primer ciclo electoral. Y no sé si me he alargado, pero ahí lo dejo, he ido muy rápido. Gracias. Molt bé, moltes gràcies. Ara em pertoca a mi, se'ns ha tirat una mica el temps a sobre, intentaré ser breu perquè hi hagi temps pel debat. Escoltant ara el José, suposo que tots aquests dies, imagino que ens ha vingut al cap allò que deia el Galbraith, referit a la predicció econòmica, però podria ser també referit a les enquestes, que al final sembla que l'objectiu que tenen és fer que l'astrologia sembli una mica més respectable. Suposo que tots ho hem pensat aquests dies amb el que ens ha passat amb les enquestes. Bé, jo contribuïa al debat amb opinions sobre què és el que ha passat molt ràpidament, perquè crec que l'anàlisi ha estat, i coincideixo molt, on estem ara i quins són els reptes que com a formació política i confluència tenim al davant. El que ha passat és Espanya és un país de centre-esquerra, sociològicament, majoritàriament és de centre-esquerra, en totes les enquestes indicadors ideològics, amb una dreta molt forta i molt potent que a vegades des de l'esquerra tenim a menysprear. El Partit Popular és un partit que, a diferència d'altres partits a nivell europeu, ho agrupa tot, des del lepenisme o l'extrema dreta cap al centre. És un partit fort, articulat, i és un partit nacionalista espanyol amb l'element de cohesió que això té. Jo crec que aquesta és a vegades una variable que se'ns escapa. I sempre que la dreta guanya és perquè l'esquerra no ha anat a votar. I en aquest cas els números aquí encaixen perfectament. I no és la primera vegada que això passa. Encaixen perfectament en el cas d'aquest famós millor 100.000 vots d'Unidos Podemos i tots nosaltres, i també una miqueta d'abstenció del vots socialistes. Els únics que es van creure que podíem arribar a formar govern va ser l'electorat de la dreta. El de l'esquerra, per les raons que sigui, no s'ho van creure, o no s'ho van voler creure, o fins i tot no els hi va agradar aquesta perspectiva, que també podria ser. Com deia la Gemma, en termes de credibilitat de que poguessin guanyar. En síntesi, jo crec que aquí hi ha 3-4 raons, que és... Coincideixo amb el tema del vot poc polititzat, de barris, abstencionista, que ja va votar el 26J, el 20 de desembre, que no s'ha sentit interpel·lat per una campanya molt més politicista en termes de joc polític, jo crec que això ha passat. 2, la manca d'expectativa de canvi, no sé si és tant que no ens vam entendre amb PSOE Ciutadans en el seu moment, perquè els resultats de PSOE Ciutadans, és a dir, sembla que l'esforç de fer govern electoralment no ha estat premiat, però la manca de possibilitat de l'expectativa de que hi hagués un govern de canvi, un govern d'esquerra, perquè era molt evident que hi havia un conflicte en el camp de l'esquerra, doncs no ha incentivat i no ha mobilitzat a anar a votar, que crec que també aquest ha estat, en el joc de mobilització-desmobilització, un factor important. El tema de credibilitat que dèiem abans, i el factor temps, que lliga amb la credibilitat. Clar, és a dir, des del 2014, emergència de Podemos, la victòria a les alcaldies del canvi, les catalanes... És a dir, ha passat només 2 anys. Construir majories
construir una força que vol ser alternativa de govern amb les majories que això pertoca, si ho vols fer ràpid, a vegades hi ha missatges que donen sensació que són pur tacticisme. Per què? Perquè es vol fer molt de pressa i molt ràpid, això. I això requereix maduració, requereix temps, requereix sobretot guanyar en coherència i credibilitat. I la darrera raó és que, a diferència del 20D, a les campanyes electorals jo crec que més important que la resposta que donem les formacions polítiques és quina és la pregunta i qui fa la pregunta, quin és el marc. I el marc el va controlar el PP en tot moment. El PP, Rajoy, va aconseguir que parléssim més dels 4 mesos de legislatura que dels 4 anys amb tot el seu balanç sobre les condicions de vida de la gent. Això ho va aconseguir. Va aconseguir que quedés clara la idea de que no hi hauria noves majories i que tot quedaria igual. Això també ho va aconseguir el PP. La pregunta del 20D era bipartidisme sí o no, i nosaltres érem molt competitius aquí. La pregunta ara era quin tipus de govern. I aquí, amb tot el que havia passat durant la legislatura, segurament ja no érem tan competitius des del punt de vista electoral. Això és el que ha passat. On estem ara i què pot passar? I després de dir-ho del Galbraith, aquí crec que s'ha de ser prudent. Estem en una legislatura incerta, l'inici d'una legislatura incerta, que cal emmarcar en un procés de transició més global i més llarg, i poden passar 3 coses. El PP, que governi el PP sol, amb Ciutadans, amb l'abstenció mancomunada, una idea que ha sortit recentment del PSOE i de Ciutadans, o amb l'abstenció amb una agenda legislativa pactada. M'inclino perquè crec que Ciutadans pot acabar dient que sí i forçar que una part del PSOE pugui facilitar el govern i la governabilitat, les terceres eleccions, o una altra alternativa, que se'n parla relativament poc, que és que hi hagi un govern progressista amb suport de forces nacionalistes i que jo crec que aquesta és la nostra, crec que hi ha una excessiva resignació a que governi el Partit Popular i crec que quan les eleccions no impulsen de forma suficient aquell procés de canvi, i la frase de Gramsci que tots anem dient, doncs per enfrontar-nos als monstres cal fer política. Cal fer política, cal negociar, cal dialogar per aconseguir aquest govern de progrés que sigui capaç d'impulsar aquest procés de transició del règim polític del 78 a una altra situació, de l'austeritat a la preservació dels drets socials, de la involució autonòmica a una solució plurinacional a la crisi territorial que té l'Estat. De moment estem en una situació que tothom es mira, que tothom no acaba d'ensenyar quines són les cartes, estem en el tacticisme més extrem. Però aquí hi ha una pregunta que cal fer, que és: s'ha tancat la finestra d'oportunitats? Estem en un procés d'involució i de marxa enrere en aquest procés de canvi i de transició? Jo crec que, evidentment, jo crec que no és ben bé això, jo crec que no estem en un procés de canvi, d'involució i de marxa enrere, crec que el bipartidisme no tornarà, però podem patir una situació de cronificació de la crisi i de les crisis, de situació de cronificació i d'allargament en el temps. I per què crec que no tornem enrere? Doncs perquè ni el PP, ni Ciutadans, ni tampoc de moment el PSOE estan donant resposta a les 3 crisis que encara tenim i que estem vivint, que és una gestió classista de la crisi que ha incrementat les desigualtats de forma espectacular, una crisi política amb casos continuats de corrupció amb la que no es dona resposta i amb un control enorme dels poders econòmics sobre les decisions polítiques i la involució territorial. Això, de moment, no se li ha donat resposta. I això és a la que, fugint de tot tacticisme, és el que realment cal donar resposta. És a dir, què entenem per canvi, quin és el tipus de canvi que volem. I la tercera qüestió, per anar acabant, és quina és què crec que és el que cal fer, quins són els reptes que tenim per davant. No repetiré lo de la guerra llamper, guerra de posicions, avui és mal dia per metàfores bèl·liques. Prefereixo allò de la carrera de fons i no l'esprint, perquè és veritat, estem en un moment que aquesta enorme velocitat des del 2014 fins ara agafa una nova dinàmica, una nova lògica. Jo crec que aquí són importants tenir en compte 4 o 5 qüestions. La primera, la que deia abans, no deixar-nos endur per l'excés de tacticisme i de politicisme al que a vegades
quan estàs al Congrés dels Diputats et veus abocat en un moment en què el joc tàctic per fer govern incideix. Que el missatge al nostre electorat, perquè parlem del millor que han perdut o que no ens ha votat, però és molt important els 5 milions que ens han votat, mantenir-los, retenir-los, aquests 5 milions. No? És a dir, no podem oblidar, i en el nostre relat ha d'estar de forma continuada present les condicions de vida de la gent. Aquesta setmana es publicava, o la setmana passada, l'informe de la Fundació Bofill, que deia que hem crescut, el rècord de creixement de les desigualtats a Catalunya és el més alt d'Europa, que deia que un 40% de catalans i catalanes pertanyen a un nivell social inferior al dels seus pares, que 1,3 milions de catalans i catalanes viuen pitjor que abans de la crisi, i això no se'ns pot oblidar. No se'ns pot oblidar la situació de la Caixa de la Seguretat Social, en 2 anys se l'acabaran de polir tota, i no ens hem d'oblidar una cosa molt important, que és que l'amnistia del dèficit que d'alguna manera la Unió Europea va donar al Rajoy perquè electoralment li anés bé, perquè bona part del creixement econòmic es basa en la flexibilització del dèficit i aquests 10.000 milions, això s'ha acabat. Per tant, si ara governa la dreta, depèn de com governi, hi haurà retallades, i tenim el risc d'una nova involució social. És a dir, no podem oblidar que el que ens enfrontem és a un model de creixement amb peus de fang, amb una desigualtat estructural profunda, amb la cronificació de la corrupció i amb la involució territorial. Segona qüestió, hem de desenvolupar un projecte que vagi més enllà de donar resposta a l'emergència social i a la corrupció, i que jo crec que gira molt al voltant del canvi de paradigma econòmic, que gira molt d'estirar la democràcia, la radicalitat democràtica, l'aprofundiment democràtic, la preservació dels drets socials i el canvi de paradigma econòmic molt basat en l'ecologia com una qüestió absolutament fonamental. Tercer, les relacions amb el PSOE, que jo crec que en bona mesura és la mare del corder de tot això. Les relacions amb el PSOE que implica pacificar aquestes relacions i aconseguir el reconeixement mutu. Hi ha un problema. El PSOE té una identitat forta, té una base electoral sòlida. El PSOE no és el PASOK, constatació. Nosaltres no desapareixerem ni serem una esquerra subalterna. És a dir, quan Pedro Sánchez surt la nit electoral i diu el PSOE és hegemònic a l'esquerra, doncs no ha vist les dades, 5 milions de vots, no és real. Cal generar una expectativa de canvi que ha de passar també pel reconeixement mutu, per buscar més la cooperació i la competitivitat, començant ara ja per aquests dies en la formació des de la mesa del Congrés a la perspectiva d'un nou govern. Però crec que aquesta és una qüestió fonamental. Quarta qüestió, el repte de la plurinacionalitat. El repte no només del referèndum, sinó de plantejar un model d'estat que agafi la bandera de la plurinacionalitat, i el darrer és la construcció, efectivament, d'un nou subjecte polític, ho deia la Gemma, que necessita de més organicitat, que necessita d'articulació social, de presència local, de generar espais comuns de treball programàtic i espais municipals, d'una lògica també no hegemonista, sinó de reconeixement mutu dels diferents actors que hi participen i sent conscients que a més a més d'aquests actors hi haurà molta altra gent, perquè crec que els resultats aquí a Catalunya d'en Comú Podem evidencien dues coses, que alguna ja s'ha dit. Tenim una base molt sòlida i molt transversal, allí on baixem continuem sent la força política, la primera força política a l'àrea metropolitana, i hem crescut a llocs, entre cometes, els d'iniciativa ho sabem bé, complicadets de la Catalunya interior. Tenim vot, retenim vot, molt vot sobiranista i independentista, jo crec que això és molt positiu. En segon lloc, Esquerra Republicana, que ens ha atacat molt aquesta campanya electoral, com s'ha dit d'una forma molt exagerada, vol substituir a Convergència, però clar, aquesta substitució paradoxalment implica que s'ha d'aliar amb Convergència, entre altres coses per governar Catalunya. Això que pot ser una dificultat també per nosaltres és una potencialitat en tant que terreny per córrer i per construir una esquerra nacional potent, realment transversal. Jo crec que la transversalitat, que en algun moment ha aparegut com un problema, recordeu, us heu de definir, independència sí, independència no, té una enorme càrrega de potencialitat en l'àmbit, si es manté en l'àmbit d'on s'ha corregut l'esquerra catalana, que és el sobiranisme d'esquerres. I per tant tenim l'enorme repte també que això sigui una alternativa de govern a Catalunya, que és la nostra prioritat, que ser alternativa de govern a Convergència o, com es digui, el centre-dreta català aquí a Catalunya. Bé, això és tot. Estem en aquest procés
de canvi. Teniu aquí el diputat que jo crec que té el rècord de legislatures acumulades en menys anys, 2 al Parlament de Catalunya, porto la segona al Congrés dels Diputats. El Codi Ètic no parla de legislatures, parla d'anys. Per tant, impulsar la construcció d'aquest subjecte polític i aquest procés de transició no depèn de les direccions de les formacions polítiques, sinó també de la decisió voluntària i soberana, especialment de les classes populars catalanes a qui nosaltres volem representar. Gràcies. Molt bé, és hora de dinar, però estic segur que potser teniu interès a fer alguna pregunta, comentari, idea. Oriol? O fem una roda, si us sembla, i així acumulem... Sí, hi ha una lectura dels resultats de Catalunya que venen a dir hem perdut allà on estàvem, hem perdut les puntes i hem crescut a les valls i per tant això ens permet construir un projecte de país. Jo suposo que un projecte de país és un projecte, espero, el mateix que el pernil del país és el pernil, és a dir, és la versió barata, no sé, jo cada cop que diuen de país em poso a tremolar perquè no sé gaire bé què m'estan explicant. Jo crec que tenim, per tant, com deia la Marta i com deia la Gemma, dos patrons diferents, un en el circuit comunicatiu en llengua castellana i un en el circuit comunicatiu en llengua catalana. Jo diria que hem crescut allà on som més febles i on estem més desprotegits, on culturalment estem més desprotegits com a projecte polític, perquè no hem donat la batalla del relat, com deia la Marta, on comunicativament estem més desprotegits, al·lucinantment desprotegits en alguns sentits, on organitzativament estem més desprotegits i on també hi pot haver més vot dual a les properes eleccions, que són les catalanes. Per això el projecte de país serveix en la mesura en què serveixi per les properes eleccions, que són les catalanes. Si no serveix en aquestes eleccions, s'ha acabat el projecte de país, tornem a la situació anterior. Hem tingut millors resultats allà on aquests resultats són més febles de cara a la propera contesta electoral, en la qual es presenten, a més a més, forces polítiques que no es presenten a les generals, una cosa que no ha aparegut en l'anàlisi. Jo crec que explica, per exemple, què passa en alguna d'aquestes ciutats que mencionava o pobles que mencionava la Gemma, etc. És a dir, jo tinc la impressió que hi ha una part de l'optimisme sobre els nostres resultats, que és un optimisme que a mi em funcionaria millor si només hi haguessin eleccions generals. Però és que les properes eleccions, en principi, esperem, però les properes eleccions no són generals. I a més jo crec que és un optimisme que casa malament amb el fet que dels grans espais en competició política a Catalunya som els únics sense direcció, són els que tenim menys quadres, som els únics sense organització, excepte les petites organitzacions que tingui cadascun o alguns dels confluents, som els únics sense espais de debat democràtic, som els únics sense un mínim d'elements bàsics d'estructuració d'aquest espai polític. Hi ha un punt de l'optimisme que és sempre important per poder pedalar, però hòstia, no sé, no m'agradaria passar sempre pel pessimista, però jo crec que hi ha com reptes una mica grans per tal de convertir aquests resultats que ens fan pensar en l'articulació d'un projecte de país en alguna cosa que serveixi de cara a les properes eleccions, que són les eleccions catalanes. Perquè si no serveix de cara a les eleccions catalanes, tot això pot quedar en ben poqueta cosa donada la falta de bigues i parets mestres en el nostre espai polític en aquests moments. Lluís? Jo aniré més ràpid, faré 4 preguntes. La primera és si penseu que el conflicte entre els programes polítics i la descafeïnització progressiva del programa de Podemos això ha afectat. Ho dic perquè tan emprenyats poden estar el d'Izquierda Unida d'Astúries com el Círculo de la Renta Bàsica, que de seguida va veure que se li treia. El segon element és si algú ha analitzat per què a Catalunya, fins i tot en unes eleccions plebiscitàries, només va votar o considerades plebiscitàries el 85% de la població i encara va haver-hi un 15% de la població que no va anar a votar.
la meva sensació és que el cens no està ben fet, o sigui, directament, o sigui, que aquí hi ha gent que no vota perquè no pot, perquè no hi arriben les papeletes o pel que sigui. No? El tercer element és, seguint una mica el que dèiem abans, és que jo crec que l'anàlisi que es fa de la possible hegemonia o el canvi d'hegemonia d'en Comú Podem respecte al PSC no està considerant l'element CUP. O sigui, jo crec que el 80% del vot de la CUP ens va anar a nosaltres i quan tornem a haver-hi unes eleccions autonòmiques doncs aquest vot tornarà a la CUP. De fet, la CUP és el partit antisistema per excel·lència i aquí hi ha una part de vot nostre que és antisistema però que a la vegada també és independentista i per això hem crescut amb aquests territoris anteriors. I la quarta és pels astròlegs, que és dir, què passa si hi ha terceres eleccions? O sigui, la tendència serà que empitjorarem una altra vegada més o quines previsions hi ha? I en funció d'aquestes previsions, si decidim, per exemple, que en unes terceres eleccions encara empitjoraríem més els resultats, doncs quina és la nostra estratègia política pels propers setmanes o mesos? Alguna més? Dues? Molt bé, si us sembla fem, no sé si pel mateix ordre d'abans i cadascú respongui en aquella que se sent més interpel·lat. Vaja, jo crec que estic clarament interpel·lada per la reflexió que feia l'Oriol. Tens tota la raó, Oriol, vull dir, ja no és per res traslladable els resultats d'unes eleccions generals el context d'unes eleccions catalanes que a més poden venir marcades per, com deia el Josep, al final l'important és qui està marcant el marc de les eleccions i la pregunta que s'està contestant amb aquell vot en aquelles eleccions i que evidentment no el marquem nosaltres. En unes eleccions catalanes encara menys. Tenim claríssim que ens costa més marcar el marc. Per tant, no podem per res traslladar com a mimetisme els resultats de les eleccions del 26 de juny ni les del 20 de desembre amb el que pugui estar passant després amb les eleccions catalanes. Pel factor CUP, però especialment pel factor nacional que marca un tipus de vot diferent i que és on hem tingut aquest cert optimisme de millora de resultats en aquestes últimes generals. Tota la raó. També és cert, però, que ens hem de treure una mica del damunt certs complexes que portem. Hem guanyat, sí, 2 eleccions generals i, tot i no tenir aquesta organicitat, aquesta direcció clara de partit polític, no ho hem tingut tampoc en aquestes generals ni el 20 de desembre i hem guanyat a Catalunya amb un marc comunicatiu i mediàtic que continua sent el mateix i amb els altres partits també actuant excepte la CUP. I per tant traiem-nos una mica del damunt també el complexe perquè com a mínim si no podem marcar el marc explícit de les eleccions properes catalanes que hi hagi, almenys nosaltres no seguim sent col·laboradors necessaris dels marcs dels altres. I això és força immediatament que hem de començar a explicitar-ho. I a no alimentar ni oxigenar els marcs dels altres, perquè les properes eleccions catalanes vinguin d'aquí a 6 mesos, 10, 18 o els que siguin, no siguin o donin joc al màxim possible als marcs que a nosaltres ens interessen i que continuen sent els marcs de les condicions de vida de la gent, del marc econòmic i les possibilitats d'alternatives econòmiques que hi pugui haver i de treball amb el territori i que traguem-nos també en aquest sentit aquests complexes de que el sobiranisme popular català és indefinició i no el podem seguir sostenint i no té camp per córrer. Ens ha permès guanyar confiances de la gent que li serveix aquest discurs i aquesta proposta política per l'element nacional, però que molt probablement prioritza altres elements que som els que nosaltres som més forts. I aquí confrontem clarament amb el que ens deia el Josep, amb una esquerra republicana que, per molt que sigui o es digui també d'esquerres, està sent l'aliança necessària o està sent, vaja, cul i merda, perdoneu l'expressió, amb Convergència Democràtica o la cosa. Però a més també confrontem amb la CUP, que està sent qui apuntala a Convergència Democràtica en el govern de la Generalitat i pel territori en els ajuntaments. Per tant,
no ens acomplexem, anem marcant els marcs, no oxigenem els marcs dels altres. Per tant, en un territori molt més complicat electoralment, com seran les properes eleccions catalanes, juguem les nostres fortaleses. I resulta que són fortaleses d'un espai que, uns quants anys enrere, i torno a dir el que deia abans, si posem el focus més amunt, no ens hauríem ni imaginat que podríem tenir amb les circumstàncies que tenim ara. Per tant, juguem-lo al màxim. I, evidentment, no ens aturem, al revés, posem l'accelerador al màxim possible des de ja a convertir en fortaleses o almenys eliminar al màxim possible les nostres debilitats. I les nostres debilitats més grans ara mateix és que no tenim subjecte polític construït, és que no hi ha una direcció clara d'aquest subjecte polític, és que no hi ha uns lideratges clars d'aquest subjecte polític, és que no hi ha els espais de debat intern polític com perquè tot això que estem dient aquí sigui coordinadament dut a terme per tots els actors d'aquesta confluència política a partir d'ara. Perdó, Andrés. No, una cosa solo, que yo no me siento tan interpelado como Gemma, pero aún así quiero decir una cosa. Es interesante, cuando comentáis todas las deficiencias del espacio político que suponen como Podem, yo pienso en las de Unidos Podemos y digo, pues tela marinera, ¿no? Quiero decir que entiendo que por lo menos aquí se expresa en los diferentes actores la voluntad de crear un sujeto político nuevo. Allí todavía nos queda un poco para eso, ¿no? Y es una de los grandes enigmas de qué va a pasar. Como toda esta constelación, la nave nodriza que decía Juan Carlos Monedero, con sus restos de naves, cómo podrán, en fin, navegar o no. Y la estrella de la muerte está ahí, etcétera, etcétera. Bueno, os dejo con Gemma. No, jo res, molt ràpidament. Jo crec que el que deies, Oriol, sí que hi ha un element important, és que encara que existeixi vot dual, el fet de que algú t'hagi votat, o sigui, encara que operi un vot dual, ja és molt. O sigui, tu marques un camp de possibilitat i el fet de que algú, en un context, a veure, recordem que aquesta campanya ha sigut una campanya dura, o sigui que una campanya dura contra En Comú Podem, en el circuit mediàtic, però també als diferents partits polítics era un atac contra En Comú Podem. O sigui, el fet de que un gruix tan gran de gent t'hagi votat i en llocs tan complicats t'hagin votat, jo crec que ens posen en un territori o ens posen en una situació interessant. El que sí és comença a pedalar. O sigui, això sí. O sigui, jo crec que això que dius tu és evident. O sigui, s'ha de començar a pedalar. Però la condició de possibilitat o la condició de partida és bona. O sigui, jo crec que és bona, tot i que no puguis fer paral·lelismes. I possiblement veurem amb unes catalanes què obtenim, no? Però possiblement, evidentment, perdrem vots de vot dual, però bueno, ja veurem. I l'altra qüestió que sí que s'ha comentat per allà, la descafeïnització del programa de Podemos, el programa és el mateix, el 20D i el 26J és exactament el mateix. I en quant a la qüestió de la renda bàsica, jo no considero una descafeïnització. Considero que políticament es discuteix en els òrgans que toca quin és el contingut programàtic en relació a les polítiques de renda. I el contingut programàtic en relació a les polítiques de renda que s'assumeix és la renda garantitzada. I per tant, jo crec que això no és una descafeïnització, és una priorització i escollir una proposta política, que crec que també és la proposta política que fa Iniciativa, una renda garantitzada. Per tant, jo crec que per aquí no hi ha cap explicació de cap pèrdua, jo diria, de fugues de vot. I ja crec que ja està. Sí, dos cosas muy breves. Una, sobre en qué medida es posible pensar que haya un votante, este votante de Podemos despolitizado igual se haya visto menos atraído por la coalición, porque Izquierda Unida era un partido del régimen, con deudas con los bancos, no sé. Yo soy bastante escéptico, porque si uno mira
ya sé que ahora las encuestas tienen muy mala fama, pero si uno mira las encuestas, lo que se ve es que este declive, esta pérdida de enganche de Podemos con una parte de su electorado despolitizado se produce en los primeros meses después del 20D, se produce en enero, febrero, abril, mucho antes de saber de la confluencia. Y de hecho, por ejemplo, hay una serie muy interesante, es por ejemplo ver el recuerdo de voto en los barómetros del CIS, que va cayendo. Justo después de las elecciones Podemos obtiene un resultado sorpresivamente bueno y mucha gente, más gente recuerda haber votado a Podemos del que lo votó, pero esto empieza a decaer progresivamente, casi de forma lineal en enero, febrero, marzo, y esto ocurre mucho antes de que Podemos, en un entorno en el que Podemos no estaba en el debate si iba a confluir con Izquierda Unida. Y sobre lo que pasará en las siguientes elecciones, pues no sabemos nada. Yo sería una nota de precaución de que, igual que en las otras elecciones, la primera reacción de si hay otras elecciones, Podemos lo va a ir muy bien y al PP le va a ir muy bien, que era lo que veíamos en los datos primeros recién salidos del 20D, en la postelectoral, etcétera, porque eran los partidos que se percibían como ganadores. Ahora lo que estamos viendo, por ejemplo, o los que algunos apuntan, es que PSOE y PP, que son los que han sobrevivido por encima de las expectativas, vuelven a dar muy bien las encuestas, pero yo sería muy cauto porque si hay unas terceras elecciones, muchas cosas pasarán hasta llegar a ellas que pueden hacer, pues esto, igual que hemos visto desmovilización de una parte del electorado de Podemos, pues sí podemos ver muchas cosas en muchos otros partidos, ¿no? Entonces mejor no mojarnos mucho. Molt bé, doncs res més, moltes gràcies a vosaltres que ens heu acompanyat amb aquesta taula redona, i la síntesi crec que és allò que va dir el poeta, no? Tot està per fer i sobretot tot és possible. Gràcies.